Bon dia de nou, benvinguts a Mercabarna de nou. Soc el Pablo Vilanova, soc el director de l'àrea de sostenibilitat i innovació de Mercabarna i passem a tractar la primera taula rodona del dia d'avui, una taula que es diu Emergència climàtica i sistemes alimentaris. La relació entre aquests dos aspectes jo crec que està molt clara, i ho comentava ara la Cindy, els impactes que té l'emergència climàtica o el canvi climàtic sobre el sistema alimentari. En sabem tots com està impactant de manera important, ho ha comentat ara la Cindy, ho comentarem ara també, però també les dependències que té el sistema alimentari envers recursos energètics, recursos de l'aigua, etc. I sobretot quan parlem d'una alimentació sostenible, alimentació saludable, que és el que deia la Cindy, i alimentació sostenible. Per tant, per tractar aquests impactes, aquestes dependències i veure com també podem modelar aquests drivers a l'hora de ser menys dependents o de mitigar aquests impactes, a la taula d'avui hi contem amb l'Álvaro Luna. L'Álvaro és codirector del Centre de Recerca en Sistemes Elèctrics d'Energia Renovable de la UPC i CEO de l'spin-off NRG Lab. Després comptarem també amb la Lucía. La Lucía Gusmaroli és Project Manager del Catalan Water Partnership. I finalment amb l'Eva Torremocha, que és la responsable del programa d'alimentació sostenible de la Fundació Daniel Annina Carrasso. Com ja comentàvem abans, hi ha un petit canvi en el programa, farem les intervencions de l'Álvaro i després de la Lucía passarem a fer el cafè i posteriorment l'Eva Torremocha, que ha tingut un problema amb el seu vol, s'incorporarà online. Per tant, avançarem una miqueta al cafè. La dinàmica de la taula serà una breu presentació per part dels diferents ponents de 15 minuts i després obrim un torn de preguntes, a 5 minuts, les preguntes que tingueu, comentaris, etc. Per tant, començo presentant més degudament a l'Álvaro, que farà la primera presentació. L'Álvaro és professor associat del Departament d'Enginyeria Elèctrica de l'Escola Superior d'Enginyers Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, és enginyer mecànic, màster en Enginyeria Industrial i doctor en Enginyeria Industrial per la UPC. Desenvolupa la seva activitat investigadora en el camp de la integració de la xarxa de sistemes d'energies renovables, així com en l'àrea de sistemes de control de sistemes elèctrics, microxarxes i smart grids. És membre del Centre d'Investigació de Sistemes d'Energia Elèctrica Renovable de la UPC i és membre del Consell Empresarial de la UPC. Per tant, Álvaro, quan vulguis. Gràcies, Pablo. Molt bon dia a tothom. Gràcies per venir. Espero donar-nos la xapa justa i que sigui almenys entretingut i entenidor. Com bé deia, el meu àmbit és sobretot l'àmbit energètic i l'àmbit d'integració de les energies renovables i sobretot, evidentment, en els darrers anys, com articular una mica la transició energètica, tant des de la universitat, des de la part més acadèmica i de recerca, com també des de la innovació i la transferència cap a les empreses i als sectors industrials de Catalunya. Per tant, com parlem de Catalunya i estem aquí, el que primer hem de fer és una mica una visió de quina és la nostra situació. Aquí podeu trobar, això són dades oficials de l'ICAEN, que com sempre això és una qüestió institucional, sempre anem una mica més lents del que toca, corresponen a l'any 2020. No és encara del darrer any que hem sortit, però que no canvien gaire. Aquí podeu veure, en aquesta part, és el típic quesito que trobem per veure quina és la nostra distribució d'energia que nosaltres tenim a Catalunya. I podem veure que només tenim un percentatge de renovables del 19,8%. I dic només perquè això té truco. Si veiem aquí una mica desenvolupat aquest rosco, el que veiem és que d'aquest 19% hi ha una part molt important que és deguda a la generació hidroelèctrica, els pantans, les centrals elèctriques associades amb ells, i que per tant té trampa perquè l'aigua té un ús
no únicament per l'energia, sinó que també té un ús social. Per tant, no podem utilitzar-se sempre que ho vulguem per aquest fi. Per tant, si ens fixem en fotovoltaiques, eòliques i renovables, ens trobem que sobre aquest més o menys tenim un min 6-7% de generació, que és molt poc. Molt poc, per què és molt poc? Bé, si abans de veure per què és molt poc fem una mica una distribució de en quins àmbits l'utilitzem, doncs el que podem veure és que de tota aquesta energia en el sector primari n'utilitzem el 1%, a la part d'indústria, que també seria juntament entre primari i industrial estaria tot el vostre sector, el vostre sector alimentari, tenim prop d'un 27%, una part molt important pel transport i serveis i domèstic com a darrer destí. Tot i amb això, hem fet estem contenint el consum dintre del món energètic. Un dels vectors més importants, més enllà de les renovables, és l'eficiència, que és on hem d'incidir més, perquè cada cop consumim més. Jo tinc un terme per això, que de vegades als medis té molt més impacte. Jo dic que som energivors, mengem energia. Fa uns anys, quan abans de començar-nos una mica a posar-hi una mica de seny amb tot això, doblaven la nostra demanda energètica cada 22 anys, és una realitat. I per tant, hem aconseguit una mica al llarg de les darreres dècades contenir una mica aquest creixement. De totes maneres, aquí a casa nostra, com us deia abans, tenim aquest minso 7% més o menys de renovable, 19% si ho considerem també l'hidràulica, en comparació amb la resta de l'Estat, doncs anem força retrasats. Aquest és l'informe de Red Eléctrica Espanyola, que és un informe que fa cada any sobre l'evolució de les diferents energies, i aquí podem veure que, mira, 2021, el que seria el conjunt de l'Estat, estem sobre un 51,7% de la cobertura de la demanda de renovables, que està molt bé a nivell global i a nivell estatal. Òbviament, encara tenim una dependència forta del que és l'energia nuclear i del carbó cada cop menys, perquè, com sabeu, tenim unes repercussions importants en termes d'impostos per emissions de CO2, i el carbó, que emet 4 cops més CO2 que el gas, cada cop s'utilitza més, cada cop s'utilitzava més el gas, fins que ens va venir la clatalla de tenir una guerra i d'haver de pagar el gas més car del que el pagàvem. Per tant, aquesta és una mica la situació. Per tant, diguem-ne que en comparació anem una mica retrasats, anem bastant retrasats. De fet, som la tercera regió d'Europa amb més retras en quant a integració de renovables, cosa que ens hauríem de fer mirar. Emissions de CO2 sí que anem reduint. Aquí podeu veure, per exemple, com va influenciar aquí. Aquest és el percentatge que utilitzàvem de carbó al 2018. Cada cop, com el tema de... I aquest era el gas, el de color... els cicles combinats, que eren gas, fonamentalment. El que veieu és que a mesura que avança els anys, diguem-ne que anem reduint perquè tenim més renovables, també és veritat, però també diguem-ne que la part de carbó augmenta, però la part de gas puja per aquest efecte del CO2. Però en global, diguem-ne que el nostre itinerari de descarbonització en quant a emissions de CO2 és prou correcte. És obvi que el nostre sistema ha de virar i ha de canviar cap a un escenari on les renovables tinguin un major pes del que tenen en l'actualitat. Però és veritat també que hi ha certes coses que s'han de canviar i que hi ha certs elements molt importants a tenir en compte que en els mantres que avui dia sobre les renovables hi ha, normalment no es menciona i és molt important. Primer, aquí veureu, per exemple, mira, aquest és diguem-ne, un reflexe clar. Això és el mercat elèctric del dia 7 de maig d'aquest any. I aquí el que veieu, diguem-ne que és potser complicat de veure, però diguem-ne que aquí tenim les hores del dia, aquestes franges de color són les diferents energies que utilitzem. Si veieu, tenim aquí aquesta franja de color taronja, aquesta és la generació que tenim, que és la generació solar. La generació solar té un problema, que és la seva estacionalitat. Ara és la que té major boom, per què? Perquè és la més fàcilment integrable. Podem integrar panells fotovoltaics a cobertes, edificis, però no podem integrar molins eòlics. Per tant, l'eòlica, que també apareix aquí de color, si no recordo malament, és la de color verd, que és la que tenim aquí, que és menys estacional, de vegades en tenim més, de vegades en tenim menys, també és veritat, però al llarg del dia la tenim prou repartida. Aquí la solar depenem molt d'aquest recurs. Per tant,
la bonança que tenim, diguem-ne entre moltes cometes, bonança, entre cometes, de preus en quant a energia ara, doncs es dona per l'estacionalitat de l'estiu i la nostra capacitat de producció en quant a solar. Si això ens rematem, mireu aquí quin percentatge petit, el gas és aquesta franja de color groc, que pràcticament està entrant només al mercat intradiari, és a dir, el gas només està entrant als balanços que es donen diàriament quan hem de corregir el balanç entre demanda i consum. Però diguem-ne que tot el mercat gran, que és el mercat diari, que és el que fem, pràcticament l'abastim en renovables. Després veurem els preus. Però això si ho comparem amb un dia, per exemple, del desembre, doncs aquí ja no tenim aquesta situació. Com podeu veure, la solar és petita. En aquest cas en concret d'aquest dia, que normalment als hiverns hi ha més vent del que hi ha aquest dia, però no n'hi va haver, la producció que tenim, la necessitat que tenim del gas és molt, molt i molt important. Per tant, nosaltres podem influenciar el mercat, però tenim una estacionalitat també que és prou important. Per tant, hem d'aconseguir diversificar i tenir un mix energètic suficient, perquè amb un sol tipus d'energia, que sempre només existeix la fotovoltaica ara, doncs no en tindrem prou, perquè al llarg de l'any és una cosa que oscil·la i per tant hem d'aconseguir diferents vectors energètics que ens puguin permetre treure més profit. Tanmateix, no només això, sinó que un problema és no tenir prou renovables per abastir-nos, que no el tindrem i que un escenari de 100% renovable, ho sento molt, però mira que m'hi dedico, però no el veurem. Hem d'intentar tenir el màxim possible i racionalitzar i utilitzar l'energia de la millor manera, però no tindrem una autonomia energètica en base a les renovables. Doncs una de les coses que també hem d'aconseguir, per exemple, és com podem moure aquesta gran producció, que ara és d'aquest tamany. Imaginem-nos com serà dintre d'uns anys si aconseguim tota aquesta penetració de renovables que volem i tot això. Doncs aquí tindrem un sot de color taronja que no sabrem què fer amb ell i l'haurem de moure. I moure amb bateries de liti no ho farem, perquè no hi ha ni liti suficient en el món per fer-ho, ni és, diguem-ne, d'un punt de vista ecològic sostenible. Per tant, és una de les coses que hem de tenir en compte. Aquí veureu, per exemple, aquest és el preu PVPC que teníem, és el preu de venda petit consumidor del mercat que teníem el dia 7 de maig, quan teníem aquesta gran producció de solar. Doncs mira, estàvem en aquests 15 cèntims quilowatt hora, que esto no se veia pràcticament des de fa uns quants anyets inclús, o sigui que n'hem tingut a dies. Per tant, aquí és una mica on incideix el tema del preu. De fet, ens estem trobant inclús en dies de primavera on hi ha una gran estacionalitat i una gran variabilitat amb el preu. Podem tenir dies on podem tenir a les 8 del matí un cost del megawatt hora de 200 euros i cap a les hores de sol de 50, per tant, una diferència de 150 euros, per tant, hi ha inclús especulacions diàries amb el cost de l'energia diàriament, on es guanyen molts diners. Una de les coses que hem de tenir una mica en compte. Quin és el nostre dibuix amb la resta d'Europa? Com estem? Sempre parlem que aquí ho fem molt malament, que no sabem fer les coses. Evidentment, dintre del nostre territori tenim un balanç que no és homogeni, però en comparació amb la resta d'Europa podem dir que ho tenim més o menys força bé. I per ser una península, encara més. No sé si sabeu que tots els sistemes elèctrics i tots els sistemes energètics, sobretot l'elèctric, estan interconnectats. És a dir, estem interconnectats amb França, amb Portugal, inclús estem interconnectats amb el Marroc, inclús el Regne Unit, que sempre fa les coses per la seva banda, també està interconnectat amb la resta d'Europa, perquè un dels criteris fonamentals que hi ha en els sistemes elèctrics és poder garantir l'estabilitat. Per tant, estem connectats tots amb tots. Òbviament amb els Estats Units i Amèrica no, perquè el cable no sortiria a compte. Però estem interconnectats. Per tant, tenim sobretot la capacitat de vendre energia i d'intercanviar amb els nostres veïns. Aquí estem nosaltres, aquesta és la nostra regió. Aquest mapa d'aquí, en color vermell, situa quines són aquelles economies o aquells països que ens venen energia i amb la qual intercanviem energia. Mireu, succeeix una cosa curiosa. Aquí tenim França. França, suposo que sabeu, és el paradigma nuclear que tenim a Europa. Són nucleares i orgullosos d'ello. Per exemple, aquí tenim Alemanya, també és un dels països que més energia intercanvia. I això per què és?
doncs Alemanya va tenir un compromís de no obrir-ne més nuclears, pràcticament el mateix dia que tenia un altre compromís de posar un altre clave de connexió amb França, perquè és la potència nuclear per excel·lència en Europa. Per tant, n'estem assumint compromisos en quant a la nostra producció nuclear, però des d'un altre punt de vista estem reforçant sempre les nostres interconnexions amb França. Per exemple, Espanya tenia una connexió amb França no fa uns anys, que en conceptes d'infraestructura no fa tant, doncs que en tenim una altra. Per tant, és una de les coses importants. Aquí també tenim, per exemple, Noruega, que és el paradigma també de Noruega, malgrat que veieu aquí que sembla un país que és allò de terra ferma, no ho és. Tu vas a Noruega i està tot ple d'embassaments, és tot aigua. Per tant, té un recurs hidroelèctric molt important i és diguem-ne que és el condensador, la bateria d'Europa. Quan, per exemple, els països nòrdics, que tenen una tradició de renovables important, per exemple, Dinamarca va ser dels primers que va arribar a cobrir el 30% de la seva demanda amb eòlica, li sobra d'energia, per tal d'estabilitzar el sistema, el que fa és que li envia a Noruega que l'emmagatzema en forma d'aigua als seus embassaments. Per tant, és una de les tasques que fa. Bueno, nosaltres tenim la dificultat que només tenim una interconnexió amb un sol país. Per tant, evidentment tenim el sistema portuguès, però que pràcticament ens pertany al sistema ibèric espanyol. Per tant, no té, de fet, ho gestionen les mateixes empreses. O sigui que per ser una península és prou meritori doncs, el que nosaltres estem fent. No? Però sí que és veritat, i aquí volia destacar que nosaltres, específicament a Catalunya com a país, tenim una política que no ens està ajudant a assolir una mica les fites que hauríem d'assolir. S'ha donat molt de pes en aquests darrers mesos, i suposo que n'heu escoltat a parlar de totes les subvencions cap a l'autoconsum, etc., de l'energia que es consumeixen als edificis. I és cert, hi ha un impuls molt important perquè avui dia el 40% pràcticament de tota l'energia que consumim es consumeix en edificis. Per tant, hem d'aconseguir un millor balanç. I no és només això, sinó que els fluxos migratoris cap a les ciutats, l'augment que tindrem de dispositius connectats i, per tant, amb capacitat de gestió, faran que dintre de poc el nostre balanç sigui del 60%. I amb això el que hem d'incidir és sobretot a la part de l'eficiència. Com em queda poc temps, sí que volia fer-vos una mica un full de ruta d'on són i cap a on anem en aquesta transició que hem de fer i què ens depara els propers anys. Teniu aquí un dibuix que intenta una mica des de dintre cap en fora. Aquests són el sistema elèctric general, la xarxa de transmissió, la distribució, i aquí a les rodalies estem els diferents actors que consumim energia, tant a l'industrial com al sector residencial. És un sistema que era clàssicament jeràrquic i que era clàssicament piramidal. Però la demanda és creixent i, per tant, els recursos fòssils que tenim a Europa són molt limitats i hem de donar resposta. Això, a més, ens porta que si ho fem amb energies convencionals tenim un augment de les emissions de CO2 que hem de paralitzar. De fet, tenim inclús grans problemes per tal de poder capturar el que ja teníem a l'atmosfera, i la nostra resposta amb això és, a la nostra augment de demanda que sempre tenim de forma constant, és augmentar la penetració de renovables. És a dir, posem amb aquestes aureoles d'aquí, vam començar a posar-hi plantes ja fa uns anys, amb aquestes plantes que estaven subvencionades, que el 2007 va haver la cancel·lació de subvencions, que ens van denunciar no sé quants països, i fons d'inversió, etc. Doncs es va començar a fer això, aquesta política. Això té uns problemes quan aquesta potència que fem des d'un punt de la xarxa, que era la de distribució, que estava pensada per distribuir, no per generar, té uns problemes. Tenim infraestructures que són convencionals, tenim problemes a nivell, per exemple, que tenim interconnexions que no estan pensades per això i són dèbils. Teníem fluxos i proteccions i sistemes pensats perquè l'energia fluís només en una direcció, no en dues, o sigui, no estava pensat perquè anéssim en dues direccions. A més, això ens impacta en les importacions d'energia. Els dies que tenim gran producció hem de vendre aquesta energia forçosament, per exemple, a França, i quan tu exportes energia no te la paguen, pagues tu
perquè utilitzes una infraestructura d'un tercer per tal de poder-ho fer. A més, tenim problemes addicionals, que aquest tipus d'energia és intermitent, per tant, la podem planificar poc. No podem saber exactament amb certitud quin serà la seva producció el dia següent. Està pensada, a més, aquesta energia, inicialment, tecnològicament, per produir el punt màxim de potència, i això després comentarem, la xarxa elèctrica és un element viu, i no únicament viu de que tothom injecti la màxima potència que pot. De vegades la xarxa elèctrica necessita per regulació, per la seva freqüència, pel seu nivell de tensió, doncs que els inputs d'energia siguin uns o uns altres. És com quan nosaltres anem a un metge i ens trobem malament i ens pren la tensió i ens pren la freqüència cardíaca. Doncs la xarxa funciona igual. Es pot congestionar, si jo tinc un node on poso una planta que no estava pensada per això, la xarxa que hi havia i que teníem per arribar fins a aquest punt, doncs potser no té la suficient capacitat, per tant, són problemes addicionals. I a més tenim una manca de flexibilitat, és a dir, quan ens sobra energia l'hauríem d'emmagatzemar i no tenim mitjans en el sistema elèctric per emmagatzemar i és molt difícil. Per tant, què és el que hem de fer i cap on anem tendint? Doncs l'emmagatzematge és una de les coses que hem incorporat en aquestes plantes que tenim aquí. I a més, una de les coses que hem de fer i que ens costa molt, però és que si no, no hi trobarem la manera o la solució d'anar-hi cap al bon camí, és instal·lar grans plantes en aquests punts d'aquí. Per què? Perquè les plantes que instal·lem aquí fora no tenen cap mena de regulació i no interaccionen amb el sistema elèctric per tal que sigui estable. Per tant, una de les coses que necessitem són grans plantes. I és una de les coses que ja sabeu que té molta polèmica perquè ningú la vol. Però ens cal. L'emmagatzematge, a més, no podrà només ser en liti. O sigui que ara quan ve el senyor Elon Musk i ens parla de la megaplanta de bateries i tot això i que faran emmagatzematges en sistemes elèctrics, realment és inviable. Hem de guardar el liti pel que el tenim ara per ara, que és la mobilitat pels dispositius, etc. Com comencem a fer liti en massa per la xarxa elèctrica, això haurem begut oli. Hem d'anar cap a sistemes químics, sistemes redox, òbviament l'hidrogen, aquest gran vector que també hem de parlar d'ell i que també ha de donar moltes respostes a futur, inclús el connexionat de xarxes gasístiques i elèctriques, que això hi ha processos de biomaterialització, per exemple, que inclou la depuració d'aigües, per exemple, que ens permeti injectar biometà a les xarxes de gas, inclús el propi hidrogen en unes certes proporcions. I també implicarem els end users aquí. Aquí estan les nostres plantes que fem nosaltres d'autoconsum, que ara ens dona la subvenció, ja no, perquè hi ha tantes peticions que no es poden atendre, i que posem els 2 quilowatts de potència que podem, o 1 quilowatt, o fem una xarxa compartida amb els veïns per tal de poder-ho fer, doncs és un element necessari, però ull, és necessari però no és suficient. Per tant, si les nostres polítiques les adrecem ara per ara únicament a l'autoconsum, no ens en sortirem únicament. Donen moltes possibilitats, permet aplanar la nostra corba de consum, per tant que no tinguem aquests pics i puguem fer mal a la xarxa, permet regular també la tensió, fer el que se'n diu demand response, és a dir, establir altres relacions amb les comercialitzadores a través de les figures dels agregadors per pagar certs serveis que podem fer, sobretot a nivell industrial és molt interessant, amb empreses sobretot que treballen en tema de fred industrial, és molt, molt interessant, però no és únicament el que necessitem. I com a últim pas està la penetració del vehicle elèctric que ha de venir. No sabem si el vehicle elèctric serà el que estem pensant, ni si es carregarà com estem pensant, ni si serà elèctric o serà híbrid amb hidrogen, o no ho sabem. Però el que sí que tenim clar és que serà un element que es connectarà a la xarxa de forma itinerant i, per tant, l'hem de poder controlar i rebre també uns beneficis per això. En aquest sentit, les plataformes digitals que s'estan promovent, encara totes diguem-ne, en un àmbit prou embrionari, malgrat que algunes són comercials, doncs ens hauran d'ajudar a millorar aquesta eficiència local i a accedir als dispositius de forma local. Serà una cosa que veurem. De fet, segurament hi haurà certs paradigmes que canviaran. Però aquest és l'univers una mica cap al que tinguin. Per concloure, ja sé que m'he passat una mica, anirem als punts bàsics, de les coses que sí que m'agradaria que quedessin clares o que una mica ens calessin, que és que aquesta transició que estem entomant tindrà 2 fronts, pròpiament la generació local, que és bona, que és la part d'autoconsum, però necessitem les grans plantes de generació que avui dia no les tenim.
La nostra batalla avui dia és poder suplir el gas, o sigui, no hem d'anar de moment contra la nuclear. Jo crec que inclús viurem un procés de que hi haurà moratòries de nuclear, amb un 56% de cobertura de demanda a Catalunya de nuclear és prou difícil que podem passar un paradigma de zero nuclears 2030, crec que és molt complicat. Se'ns està esgotant també el temps per tal de fer la negociació a nivell de país i de territori en quant a on instal·larem aquestes infraestructures. Les necessitem, no sabem, seran o de generació o de transport, però si no volem ni la generació ni volem el transport, tenim un gran problema de NIMBY perquè volem l'energia però no volem pagar el preu de tenir-la. Per tant, això és molt important, doncs, a poder-hi arribar finalment, doncs, a un camí que ens porti a aquesta fita, no? Una cosa molt important que hem de tenir en compte és que les economies d'escala es van construir i es van fer i van demostrar que eren útils. Per tant, no hem d'anar cap al camí contrari. El camí no és fer xarxes, microxarxes independents, sinó això ja existia i es van agregar i es van fer xarxes i sistemes de distribució més grans. No hem d'anar en contra d'aquesta estructura. Podem anar a comentar o podem anar a canviar el seu model de governança, però no hem d'anar cap enrere. Sisplau, no hem de pensar en jo tindré els meus panells, les meves plaques i funcionaré de forma autònoma. No, això és anar cap als principis del segle XX. O sigui que no és la manera de funcionar, no és rentable, no ho podríem sostenir a nivell global. No? El liti, pensem en ell com una font d'emmagatzematge estacional, una font diguem-ne, o almenys que podem utilitzar de forma concreta, però hem d'invertir en nous materials, hem d'invertir en nous sistemes de generació, perquè si no, no arribarem, i més amb l'arribada del vehicle elèctric. I aquí, com en vermell, una frase que sempre m'agrada dir quan vaig a tot arreu, que és una mica, jo crec que de corresponsabilitzar-nos una mica amb el paradigma que ens trobem ara, i potser és una mica directe. Els fons Next Generation, que sempre la gent em pregunta, doncs, bueno, no han vingut a pagar la festa de que ens instal·lem les renovables que no ens hem instal·lat durant els 20 anys anteriors. Té un efecte incentivador i sí que hi ha ajuts que van en aquesta direcció, però no és el seu propòsit. Vale? O sigui que el seu propòsit, amb instal·lacions més que són industrials que s'amortitzen en 2-3 anys, no pot ser aquest. Vale? Aniran molt en la línia, no sé si ara heu vist doncs, els nous reals decrets que hi ha per plantes de construcció fotovoltaica flotants, per exemple, en qüestions que siguin innovadores, que és una mica el seu propòsit. És a dir, tindrem, hi haurà subvencions, hi haurà fons, però passarà com ha passat ara, que de seguida ens exhaureixen perquè realment el seu pes específic és poc, perquè no és l'èmfasi principal que volen tenir aquestes polítiques. Dispenseu que m'he allargat una mica més del compte, però amb aquesta ja acabo. Gràcies. Bé, gràcies Álvaro. Passem al torn de preguntes. Teniu alguna pregunta per l'Álvaro? Podem anar canviant, si vols. Algun comentari, alguna reflexió? Bueno, mentre aneu pensant, faig una pregunta que tenia al cap, perquè has explicat, Álvaro, molt bé que la xarxa avui en dia no està preparada, no és prou moderna com per temes d'injecció, de generació. També has dit que el tema del liti, el magatzatge del liti, no és sostenible, perquè no ho és ambientalment i és un recurs limitat també. Apuntaves cap a emmagatzematge d'hidrogen, no? La dada que em falta és per quan? Per quan hi haurà un sistema d'emmagatzematge d'hidrogen o sostenible, prou madur com per poder-ho incorporar a la generació fotovoltaica que ja comença a estar més consolidada. Ara per ara el que hi ha, i és força de treball, de fet suposo que els que esteu aquí presents heu seguit una mica quines són les evolucions de les valls de l'hidrogen, no només d'aquí a Catalunya, sinó les que hi ha arreu, no? Hi ha una gran capacitat avui dia per fer la generació d'hidrogen, és a dir, sobretot de processos químics, utilitzar-lo i poder generar hidrogen. És cert que aquí el que hi ha és una barrera prou important, és que el que encara no hi ha és una infraestructura prou potent com per poder fer aquest element bidireccional des del punt de vista elèctric. És a dir, avui dia l'hidrogen que es genera és per cremar, és un hidrogen que s'utilitza per qüestions d'alta temperatura.
però no està tan implantat tot el tema de cel·les de combustible suficients per tal de fer-ho a les escales com per exemple els hidrolitzadors, que són de molts megawatts, són capaços de produir l'hidrogen. Per tant, haureu vist, doncs, per exemple, els projectes que lideren Repsol, Enagás, aquí a la zona de Tarragona, de les petroquímiques, que estan generant doncs, molt hidrogen que doncs, estan utilitzant després doncs, per hidrolineres, etc. Però diguem-ne que la part de l'hidrogen, quan a la part de fuel cell, per tal de poder-ho fer bidireccionar amb la xarxa elèctrica, és una de les coses que encara s'ha de treballar més. I és cert que és l'hidrogen sempre és un d'aquests vectors que sempre ha de venir, se l'escolta, allà per allà hi és, i encara ha d'acabar una mica d'aterrar. Jo crec que en aquest sentit, quan s'aconsegueix una tecnologia de membranes per les cel·les d'hidrogen que sigui més rentable, perquè des d'un punt de vista funcional ja ho és, però falta un aspecte de rentabilitat, doncs jo crec que serà realment un punt d'inflexió per tal de poder fer això. També és veritat que si aconseguim també uns majors acords en el qual es puguin injectar certes quantitats d'hidrogen a les xarxes de gas, això també seria un gran avanç, perquè un cert punt de percentatge sí que es podria utilitzar en combinació amb el gas natural. Interconnectant d'aquesta manera sistemes d'emmagatzematge amb infraestructures com les de gas, que també vehiculen tot el seu recurs, igual que la infraestructura elèctrica. Jo crec que seran dos punts molt importants a adreçar-hi. Ja s'està treballant, però des d'un punt de vista competitiu es necessiten més avenços. Molt bé. Sí que hi ha una pregunta? Voldríem preguntar sobre el preu. Si està justificat aquests increments de preu tan alts veient quines són les fonts de l'energia que estem consumint. És a dir, com es formen els preus i per què s'han disparat tant? Els preus depenen del mercat majorista i el mercat majorista, no sé si veu com funciona, però és un mercat marginalista. Doncs cada dia a les 8 de la tarda, de cara al dia següent, es fa en base a una previsió, es demana certa energia per tal d'operador independent del mercat que s'ha de vestir de cadascuna de les energies. Llavors s'oferta i per cobrir cada franja el problema és que la més cara és la que marca el preu d'aquesta franja. Per tant, en el moment que nosaltres necessitem que entri el gas, i el gas és un recurs que està a lliure preu de mercat, i el gas està car, doncs encareix tota la producció que tenim. Per exemple, la producció més barata que hi ha, que és per exemple la hidroelèctrica, que són aproximadament uns 20 euros al megawatt hora, quan el gas està a 300 euros megawatt hora, li paguem a 300 euros megawatt hora. Doncs aquest és el problema. Si som capaços de que el gas no entri dintre del mix, dintre del pool, doncs aconseguim que el preu sigui econòmic. És aquesta imatge que he mostrat abans d'un dia on no va entrar en el pool, només va entrar al mercat intradiari de regulació, que és un altre mercat diferent. Ara per ara no som capaços de tenir 0% del gas. Tot i amb això tenim menys dependència que d'altres països. Per exemple, Espanya té una xarxa de ports de gas natural liquat, que és un gas més car de normal que el gas de gasoducte, però en les condicions actuals, per exemple, Alemanya, que és un país importador de gas per excel·lència i que té uns gasoductes molt desenvolupats, doncs aquests sí que tenen un problema molt més gran que el nostre, perquè no tenen cap port equipat i si el tenen, diguem-ne, és una capacitat molt minsa per tal de gestionar gas natural liquat que s'ha de desliquificar i s'ha de vehicular a través de la seva infraestructura. Ells encara ho tenen pitjor que nosaltres. Per tant, diguem-ne que per això el target és no disparem a tot, no disparem a les nuclears, al carbó, siguem selectius i el nostre target és el carbó. Perdó, el gas. Ara per ara. Molt bé, alguna pregunta més o algun comentari per l'Àlvaro? Jo tinc una pregunta. Perfecte, Lucía, endavant. Tinc curiositat perquè has explicat que, en la teva opinió, les microxarxes i els sistemes descentralitzats no representen cap opció. No les veus viables i volia saber per què. Des d'un punt de vista econòmic, qualsevol sistema que estigui connectat a xarxa és més rentable que qualsevol sistema que està desconnectat de la xarxa. De fet, únicament se justifica la desconnexió de la xarxa quan diguem-ne, la seva connexió és inviable. Per exemple,
les inversions que estan fent ara, per exemple, amb l'accés universal a l'energia a països d'Àfrica, com per exemple Nigèria, que està electrificant fortament el seu país, doncs hi ha zones del territori que no és recomanable connectar-lo a la xarxa elèctrica perquè el cost de portar la línia fins allà és molt més gran que tenir una microxarxa que ho gestioni de forma local. Tot i que, si fossin capaços de comunicar-lo, seria més rentable estar connectats a la xarxa elèctrica. Per tant, jo, per exemple, la qüestió, per exemple, sobretot de l'emmagatzematge, jo estic molt en contra de l'emmagatzematge local, o sigui, no en contra, però considero que, allò com diuen els anglesos, no? In the long run, a la llarga, no és una cosa que sigui realment viable. Per exemple, en comunitats energètiques que ara s'estan algunes proposant a nivell de polígon, doncs són llocs on, per exemple, es poden plantejar, per exemple, emmagatzematges col·lectius. Això sí que té més sentit. El que fem és tenir una bateria, que la tenim centralitzada per diferents usuaris, inclús a nivell, doncs, per exemple, de xarxa de distribució, doncs, que doni servei a diferents punts de connexió. I això pot tenir certa relació i pot tenir certs avantatges a nivell de gestió, però cada qual su bateria des del meu punt de vista no és sostenible. Gràcies. Molt bé, gràcies Álvaro. Passem a un altre aspecte important dintre d'aquest sistema de recursos molt vinculats a tot el que és el sistema alimentari. Passem a parlar de l'aigua i per això, com avançàvem abans, contem amb la doctora Lucía Gusmaroli. La Lucía és I+D Project Manager del Cluster Water Partnership des d'octubre de 2020, on impulsa i gestiona projectes de R+D de diferents convocatòries a nivell català, espanyol i europeu, i anteriorment havia treballat com a investigadora predoctoral en l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, amb activitats d'investigació enfocades bàsicament a contaminants emergents en les aigües residuals i superficials. Ha participat com a ponent en molts congressos i esdeveniments científics nacionals i internacionals i compta amb diversos articles publicats en revistes científiques. La Lucía és llicenciada en Química per la Universitat de Pavia, a Itàlia, i també ha obtingut un màster en Química Analítica i el doctorat en Ciència i Tecnologia de l'Aigua en el LICRA, a la Universitat de Girona. Per tant, Lucía, quan vulguis, passem a la teva presentació. Moltes gràcies, Pablo, per la introducció i bon dia a tothom. Jo soc la Lucía Gusmaroli, com m'han comentat, i avui us parlaré de l'aigua en relació al vostre sector, el sector agroalimentari. En primer lloc, voldria presentar una mica qui som i què fem. Després volia fer una petita panoràmica de quins són els reptes i les característiques de la gestió de l'aigua en el sector alimentari i posteriorment volia presentar un parell de casos d'èxit en relació amb aigua i el vostre sector. Doncs per començar, nosaltres som el Catalan Water Partnership, el clúster de l'ús sostenible de l'aigua de Catalunya. Aquest clúster es va fundar l'any 2008, és a dir, després de la pitjor sequera que vam patir aquí a Catalunya, i crec que no és casualitat. Som aproximadament unes 120 entitats associades, treballem molt en projectes, tant europeus com de convocatòries catalanes i espanyoles. Treballem també a nivell internacional impulsant la internacionalització del sector i treballem també en grups de treball, és a dir, en reunions en petit comitè amb diverses empreses interessades en temàtiques concretes i el sector agroalimentari és un d'aquests perquè tenim un grup de treball dedicat. I el sector de l'aigua representa aproximadament un 2% del PIB de Catalunya i és el motiu pel qual es va fundar un clúster. Doncs hi ha una vocació de l'aigua en aquest país que després veurem què l'ha motivat. I aquí a baix podeu veure els nostres eixos estratègics, que són impulsar la innovació i R+D, impulsar també projectes de transformació digital, promoure el networking i la visibilitat dels nostres associats, impulsar la internacionalització, això ho he dit abans, i també treballem en cooperació amb altres sectors i millorant la competitivitat dels associats i en projectes d'economia circular. Aquí podeu veure més o menys els perfils dels nostres associats, podeu veure que tenim des de startups
fins a grans empreses, cobrint tota la cadena de valor del sector de l'aigua, i un factor diferencial que ens ajuda molt en la nostra tasca de promoure la innovació, tenim gairebé totes les universitats i alguns dels centres de recerca més importants de Catalunya com a socis. També hi trobem distribuïdores d'aigua, tant públiques com privades, i l'administració, és a dir, l'Agència Catalana de l'Aigua. Tot aquest ecosistema ens ajuda a promoure una millor competitivitat del sector i projectes d'R+D. Doncs bé, passant a parlar una mica del canvi climàtic i de la situació actual, ens trobem en una situació que està empitjorant molt. L'aigua és un recurs molt valuós, però alhora és cada vegada més vulnerable. Veieu en aquesta transparència que l'Institut Mundial dels Recursos ha fet una predicció segons la qual, si seguim el ritme actual, el 2040 hi haurà 33 països en escassetat hídrica extrema. Catalunya i Espanya seran entre aquests, i el canvi climàtic ens afecta de diferents maneres. Podem parlar del risc de desertificació, que anirà afectant Espanya cada vegada més, i tenim dades del fet que les zones humides s'estan retirant. Per tant, els escenaris són que a finals de segle la zona humida es quedi en un 20%. També hem de comentar que de tota l'aigua disponible al planeta, ja segurament ho sabeu, només un 2,53% és aigua dolça, i d'aquesta aigua dolça no tota està disponible per al consum humà. D'aquesta aigua dolça el 60% està congelada a la zona polar, un 30 i pico % és aigua subterrània, i l'aigua dolça finalment aprofitable és un 0,007% de tots els recursos hídrics mundials. Per tant, se n'ha de fer un ús eficient perquè puguem seguir en les activitats productives. He estat a punt de treure aquesta diapositiva perquè he pensat, home, això ja fa 2 anys, però com que estem en plena no sé quina onada, l'he tornat a posar. Més enllà dels reptes actuals, que són la Covid, són evidentment la recessió econòmica, si no actuem de manera ràpida, la tercera i pitjor onada serà el canvi climàtic. Passem un moment a parlar del sector agroalimentari. Podem dir que el sector de la indústria agroalimentària consumeix aproximadament un 12% de tota l'aigua emprada en el sector industrial a nivell espanyol, i l'aigua d'aquest sector requereix nivells de qualitat molt elevats que de vegades dificulten la implementació de mesures de reutilització d'aigua, per tant és un repte. I el tractament d'aigua residual en aquesta indústria representa la major inversió en correcció ambiental, amb inversions d'un 36% del total, i hi ha previsió que les regulacions a futur siguin cada vegada més exigents. Si parlem d'aquest sector en comparació amb d'altres, veiem, segons dades del 2017, que el sector de l'alimentació, ja el veieu, el sector de l'alimentació és el segon més alt en consum d'aigua total, i alhora és el que més contamina per sector. Se situa en la porció... No ho veig ara. Se situa entre els que més contaminen i que més aigua exigeixen. Però veieu el radi d'aquesta boleta que veieu a la diapositiva és el potencial d'innovació en sostenibilitat en aigua. És a dir, és un sector que té molt de marge de millora i per tant un sector en el qual es pot actuar per millorar sensiblement la seva sostenibilitat. També podem parlar del reg, en relació a les activitats industrials i en relació al consum d'aigua a nivell urbà. Es pot veure que la irrigació i la producció agrícola representen, en aquest altre gràfic, un 80% del consum total. És a dir, el reg i
representa un consum molt important. Tornant al sector agroalimentari en si, s'ha de dir que en els últims anys s'ha apreciat un consumidor cada vegada més conscienciat, que també influencia la demanda, i s'ha de dir que Espanya és el 8è país al món amb major petjada hídrica per càpita, degut en part a l'estrès hídric i també a l'alimentació. Actualment se situa aquesta petjada hídrica en uns 6.700 litres per habitant per dia i la petjada hídrica és l'indicador que ens permet mesurar l'impacte en aigua de qualsevol activitat. Està formada per la petjada hídrica verda, que és l'aigua de pluja, la petjada hídrica blava, que és tota l'aigua directament consumida en la producció o en els processos, i la petjada hídrica gris, que és la qualitat dels efluents, és a dir, tot el que són abocaments. Si només considerem petjada hídrica verda i blava, aigua de pluja i aigua superficial o aigua dolça, a Espanya el consum diari són 6.700 litres habitant dia. I veiem que l'alimentació juga un pes important. Segurament heu vist moltes vegades gràfics d'aquest tipus, amb un quilos de carn consumeix 15.000 litres d'aigua, o el pollastre i l'amanida. Veiem que com més processat l'aliment, més aigua consumeix. També un altre factor a comentar és que a futur no només es tractarà d'un factor de reputació, el consum d'aigua, sinó que el fet de no actualitzar-se podria suposar un risc davant de la garantia de subministrament, i també podem dir que tota aquesta innovació en sostenibilitat, economia circular, reutilització i també tinguent en compte els contaminants emergents, el nexe entre salut i aigua, tot això tindrà cada vegada més pes i més impacte en el sector. Resumint una mica quins són els objectius i els reptes, podem dir que el sector haurà de garantir abastament a futur. L'altre repte és reduir el consum d'aigua i els seus costos associats. S'ha de millorar l'eficiència dels processos. Per què no? La sostenibilitat pot ser un factor diferencial davant de la imatge i cada vegada veurem sistemes més intel·ligents i més informatitzats. I ara volia parlar breument de dos projectes, disculpeu, no volia allargar-me massa, dos projectes com a casos d'èxit. El Catalan Water Partnership tradicionalment ha col·laborat molt amb el sector agroalimentari, tenim un grup de treball estable per afrontar aquest repte, hem sigut socis de projectes a més nivell, també a nivell català, hem col·laborat tot sovint amb el Innovi, el clúster català del vi, i amb el clúster de la carn de porc, Innovac, però avui us volia parlar d'aquest projecte a nivell espanyol. Es tracta d'un projecte finançat per agrupacions empresarials innovadores, per al Ministeri d'Economia, i finançat amb fons Next Generation. Es tracta d'un projecte que tenim en col·laboració amb els clústers Vitartis i Agrifood, que són els clústers alimentaris de Castella i Lleó i Navarra, respectivament, i el clúster Gaia, que és el clúster TIC del País Basc, que és un estudi que pretén fomentar la col·laboració entre aquests tres sectors, que són alimentació, digital i aigua, millorar la gestió de l'aigua mitjançant la digitalització, per tant, aquesta triple col·laboració, i proposar, impulsar millores i projectes d'R+D que ajudin el sector a ser més competitiu i més sostenible. Aquest projecte s'ha dut a terme mitjançant 3 webinars que es van realitzar amb el sector de fruites i hortalisses, el sector carni i el sector conserver. Es van presentar casos d'èxit i a posteriori es van realitzar diagnòstics a les mateixes empreses agroalimentàries que han pogut parlar dels seus reptes en gestió de l'aigua i els seus reptes en gestió en la digitalització, i s'estan proposant millores que es puguin dur a terme mitjançant altres projectes que es financiaran o que es presentaran a les properes convocatòries europees o espanyoles. I aquest és un primer cas.
I després passem a un nivell una mica més ampli i us volia comentar el projecte Hidrusa, que és un projecte finançat en la convocatòria Horitzó 2020, doncs, que pretén demostrar potencials de solucions basades en la natura per l'abastiment i el tractament d'aigua a partir de fonts no convencionals. Es tracta d'un projecte que pretén demostrar aquestes tecnologies i la seva aplicabilitat a l'aigua residual, recuperació de nutrients i agricultura. I aquest projecte pretén crear beneficis a nivell ambiental i social. I després, malgrat les normatives, volem demostrar l'aplicabilitat d'aquestes tecnologies en el marc legal existent. Aquí podeu veure en diapositiva els socis d'aquest projecte i tenim 6 pilots instal·lats en 3 illes gregues, que són Lesbos, Mykonos i Tinos. Es tracta del segon projecte més gran finançat en la convocatòria d'Economia Circular d'Horitzó 2020. Està liderat per la Universitat Nacional Tècnica d'Atenes i a nivell català els partners som el Catalan Water Partnership, l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, l'ICRA, que estudia els contaminants emergents i com es propaguen dins dels cicles de l'aigua, i Aeris Tecnologies Ambientales, que ha instal·lat precisament una tecnologia de depuració amb recuperació d'energia. I aquí teniu l'esquema del projecte. Es tracta d'una visió holística que combina aigua, tractament d'aigua, recollida d'aigua pluvial, no s'eliminen els nutrients, sinó que s'aplica aquesta aigua rica en nutrients per l'agricultura, i estem parlant d'illes, per tant zones aïllades, per això t'he fet la pregunta abans, perquè aquí parlem de solucions descentralitzades com a solucions que tenen molt de potencial, però tot tenint en compte, evidentment, aquesta situació d'aïllament o d'impossibilitat de connectar-se amb la xarxa principal. També parlem de recàrrega d'aqüífer, estem parlant, com us deia, de zones costeres o aïllades amb producció agrícola però molt poca disponibilitat hídrica. També hi té un paper important, evidentment, la comunitat i el turisme, perquè es tracta d'illes molt intensives en turisme amb molta diversitat de demanda entre baixa i alta temporada. Aquí veieu les tecnologies, com us deia, l'agricultura té un paper cabdal en aquest projecte i aigua i sector agroalimentari estan molt entrellaçats. Aquí ja he explicat algunes d'aquestes coses. Una de les coses més importants és que tot això es desenvolupa en un sistema d'economia basat en l'economia circular que, com a efecte final, disminueix el cost d'adquisició de l'aigua, integra la presència de ciutadans, involucra els ciutadans i els agricultors dins de la cadena de subministrament i es promouen pràctiques agrícoles innovadores, reg de precisió, però també eines TIC. Per tant, tot el monitoreig i tot el seguiment d'aquestes tecnologies es fa de manera informatitzada en temps real i tot això respectant les tecnologies tradicionals o les tècniques tradicionals d'agricultura i les pràctiques locals, respectant la cultura i tot el bagatge cultural de les zones involucrades. Com veieu, es parla de producció d'aigua a partir de fonts no convencionals, producció agrícola i després aquests productes agroalimentaris van a la xarxa de distribució d'aquestes illes. Es parla de restaurants, botigues, tota aquesta producció està sent absorbida per la comunitat local. I el turisme. Aquí teniu fotos de les hortalisses, les fruites produïdes en aquests pilots. També hi ha producció de lavanda, orenga, per després produir olis essencials. I aquí baix veieu l'estructura ecoturística. Aquí, per resumir, ja acabo, podem fixar aquests reptes principals. Veurem el sector agroalimentari cada vegada més smart, és a dir, més digitalitzat.
s'haurà de potenciar l'eficiència i l'optimització, evidentment tenint en compte sempre la garantia de qualitat de l'aigua, perquè és un tema crucial. L'economia circular jugarà cada vegada un paper més rellevant i ho hem vist en aquests projectes pioners, i també que la sostenibilitat pot ser un element distintiu de cara a la competitivitat com a avantatge competitiu per les empreses que l'incorporin a la seva estratègia. I amb això és tot. Moltes gràcies. Bé, gràcies, Lucía. Passem a preguntes, comentaris. Jo sí, al principi ja tots teníem bastant clar la dependència del sector alimentari, del sector agroalimentari de l'aigua, aquesta dependència. Jo crec que ha quedat molt clar. Em sembla que has dit una dada molt important i molt impactant, perquè em sembla que deies que del que és el consum industrial, un 80% és per temes d'agricultura i reg. Sí. També deies que hi ha molt recorregut de millora, aquesta és la bona notícia, per ser més eficients en aquest ús. Dintre del clúster, heu treballat algun projecte? Treballeu projectes també en temes de reg, com a manera de fer més eficient aquest ús de l'aigua? O temes hidropònics o enfocats més en aquest gran consum de lo que és l'agricultura? Sí, no ho he mencionat abans, però gràcies per la pregunta. Dins del clúster també tenim empreses focalitzades en sistemes de reg intel·ligent i reg de precisió. Ho hem vist en un projecte que tenim ara en marxa amb el sector hoteler, podeu dir, no té res a veure amb el sector agroalimentari, però hem explorat diverses tecnologies de reg eficient, reg per degoteig subterrani, reg de precisió, i també hem dut a terme alguna activitat en col·laboració amb altres clústers i en concret amb el clúster de regó de l'aigua, CINAE, amb el qual vam organitzar una jornada conjunta també amb la participació de la Unió de Petits Agricultors, la UPA, i el Ministeri d'Agricultura. És a dir, hem treballat aquest tema bastant intensivament. Molt bé, perfecte. No sé si hi ha alguna pregunta més per la Lucía, algun comentari? En tot cas... Jo sí que tinc una. Perdona, Álvaro, endavant. En el nostre sector existeix una cosa que és una tecnologia que és l'agrovoltaica, que serveix per intentar compatibilitzar els usos agraris en la producció d'energia. Aquí, a casa nostra, és un grandíssim problema, de fet per una mala gestió de tot això hi ha diguem-ne molta oposició, malgrat que és una tecnologia compatible. Pel sector de l'aigua, fins a quin punt és necessari o és útil l'energia? O diguem-ne que són dos mons totalment contraris, o sí, mira, fora molt bo poder tenir accés a més energia de forma local. És important o no és important? És d'importància cabdal, perquè el sector de l'aigua en si és un sector molt intensiu en energia, perquè imagineu-vos, les plantes de tractament, les EDARs, consumeixen una quantitat d'energia increïble. I de fet, arran del que comentes, també hi ha oportunitats de millora en l'eficiència energètica en el sector agroalimentari en relació al tractament d'aigua. És a dir, molt sovint es parla del nexe aigua, energia, alimentació i en aquest cas del projecte Hidrosa també ocupació, però segurament aigua, energia i alimentació estan entrellaçats tots tres. Doncs el sector de l'aigua en els últims anys s'estan implementant cada vegada més tecnologies d'eficiència energètica i més projectes per fer el sector més eficient, perquè la demanda energètica del tractament de l'aigua, o per exemple imagineu-vos impulsar aigua en pendents, per exemple, tot el que és bombeig consumeix molta energia, tot el que és aeració és molta energia. Per tant, sí, estan molt lligats aquests dos temes. Molt bé, gràcies, Lucía. Com dèiem abans, passem ara a fer el cafè i després l'Eva Torremocha ens parlarà de sistemes d'alimentació sostenible.
Molt bé. Gràcies, Álvaro. Lucía? Merci. Bueno, comencem. Com dèiem abans, seguim amb el que seria la tercera ponència d'aquesta primera taula rodona, i contem amb la Eva Torremocha. Hola, Eva, no sé si nos oyes, ¿sí? Os oigo perfectamente. Perfecto. Pues, como decía Eva, nos hablará de las dimensiones de los sistemas alimentarios sostenibles. Eva es responsable del programa de alimentación sostenible de la Fundación Daniel y Nina Carraso, pero antes de llegar a la Fundación, en el 2017, Eva ya trabajó en producción agraria, fue personal técnico de Sindicato Agrario y Centros de Desarrollo Rural, consultora en agroecología y gestora de proyectos internacionales. Eva siempre ha estado vinculada al tercer sector en ámbitos locales, nacionales e internacionales, y en la actualidad, desde el ámbito de la filantropía, se dedica a aplicar y difundir la visión sistémica de la alimentación sostenible en el ámbito académico, el tercer sector, de las empresas y de los decisores para acelerar la transición hacia sistemas alimentarios más sostenibles. Pues bueno, seguimos la misma dinámica con esta presentación de Eva de unos 15 minutos y luego abrimos unos 5 minutos por si hay comentarios o alguna pregunta. Pues Eva, encantado de tenerte aquí con nosotros y cuando quieras. Adelante. Pues muchísimas gracias por la invitación, la verdad que es un placer estar aquí con vosotros y esperemos también aprender por ambas partes. Quiero disculparme por no estar ahí, pero es que han cancelado el vuelo 15 minutos antes de su salida y nos hemos quedado ahí en el aeropuerto un poco, en fin, todo se ha reconducido y eso es bueno. Sin más preámbulos, me voy a con lo que acaba mi presentación, difundir la visión sistémica de alimentación sostenible. A mí me gustaría, veis mi pantalla, ¿verdad? ¿Se ve mi presentación PowerPoint? Gracias. Me gustaría empezar muy brevemente con un pequeño Mentimeter, que no sé si lo veis suficientemente grande y podéis hacer la captura o si no entrar por el código. Imagino que muchos de vosotros habéis ya usado esta herramienta, es para hacerlo un poquito más interactivo y también un poco para ver qué tenemos en la mente todos. Me voy a meter ahora, no sé si habéis podido hacer la captura de pantalla, porque tengo que cambiar de pantalla para poder ver las palabras que nos vais a ir apuntando. Avisadme, os doy, venga, casi 2 minutitos, son mis 53, 55, me paso a la otra pantalla. La idea, como os digo, es haceros preguntas de cuál es la primera palabra que os viene a la mente cuando oís alimentación. ¿Qué parte de la alimentación, no? Es lo primero que os viene a la mente, que os parece lo más obvio. Y después la segunda pregunta, y no hay más, va a ser rapidito, es ¿qué medimos? Cuando decimos sostenible, ¿a qué nos referimos? ¿No? Para un poquito saber entre todas qué universo nos hacemos en torno a esas palabritas. Si me podéis comentar, por favor, si hay algún problema para capturar el código, si se está pudiendo entrar bien en el Mentimeter. A ver, yo he entrado, Eva, y hay una pregunta que dice ¿en qué ámbitos medimos la sostenibilidad? No sé si es la misma que tiene el público. Sí, vale. Estupendo. Pues lo que voy a hacer entonces es irme ya a la otra pantalla, comparto la otra, y vamos viendo los resultados juntos. Ay, me he ido a la anterior. Perdón. A ver si... Esto es. Se está cargando. ¿Qué ámbitos engloba la alimentación? Esta no ha aparecido, ¿no? Nos ha aparecido la siguiente. Bueno, siempre tiene que pasar algo con el Mentimeter. ¿Qué le vamos a hacer? No, esta no está. Muy bien, pues nos vamos directamente a la siguiente para no perder mucho tiempo. Aquí. Pues va apareciendo la palabra social cuando hablamos de sostenibilidad. La social, la ambiental, que tiene que ver con medio ambiente, necesidad de recursos, medio ambiente, contaminación, químicos, industrial, transporte, que quizás sí que la podemos poner ahí, o quizá transporte de energía sería otra entidad aparte, el CO2, el agua, la logística, el desperdicio, lo económico. Muy bien, me voy a quedar con todas, pero el consumo,
con la parte de los químicos, porque es quizá el ambiente, vamos, el tema en el que yo quisiera insistir un poquito más y quizá que pueda ser un poquito más sostenible. Pues nada, volvemos, perdóname por el cambio de tanta pantalla, pero estaba previsto para estar allí, iba a ser un poquito más ágil, pero volvemos a la presentación y ya os cuento un poquito qué es lo que nosotros tenemos en mente en Caraso cuando hablamos de alimentación sostenible. Aquí. Pues lo primero, que yo creo que aquí no hay ninguna sorpresa, todo lo que es la producción, ¿no? Desde los insumos, o sea, ¿qué es la alimentación? Perdón, ¿qué es la alimentación cuando Caraso piensa alimentación sostenible? Y en nuestra primera definición, hace 11 años, 12 años, cuando empezamos a trabajar en Francia, nos basamos mucho en la definición de la FAO. Después ha ido evolucionando y entonces no tenemos una definición así que proponeros, pero sí ámbitos, que son los siguientes. Obvios, como os decía, la producción, insumos, todo lo que son semillas, todo lo que son los abonos que necesitamos antes, también eso hay que tenerlo en cuenta como forma parte de la cadena alimentaria, la agricultura per se, la ganadería, todo tipo de ganadería obviamente, también la extracción, la recolección que está como bastante abandonada, pero ahí que también tenemos elementos necesarios de la alimentación, y la pesca. La pesca se habla cada vez más, pero es verdad que tenemos que seguir haciendo un esfuerzo por visibilizarla y ponerla al mismo nivel que la agricultura y la ganadería. La transformación, voy súper rápido porque creo que aquí estamos todos de acuerdo. Transformación industrial, transformación artesanal, transformación colectiva, en frescos, solo empacado, como queramos, todo tipo de transformación, como veis voy siguiendo la cadena, y la distribución. Ya sean canales cortos o exportación. Ahí estamos hablando de los ámbitos donde nosotros metemos la alimentación. O sea, ¿qué consideramos alimentación? ¿Qué abordamos mi compañera Pilar y yo, que somos el equipo de alimentación sostenible de la Fundación? Esto. Todo lo que tenga que ver con esto es lo que va a entrar en nuestro programa de trabajo. ¿Y cuál es la siguiente función que tenemos que hacer nosotras en la Fundación? Es acelerar la evolución del sistema alimentario hacia modelos y prácticas mucho más sostenibles. ¿Cuáles son esas dimensiones de la sostenibilidad? Pues, perdón, que por ir rápido me estoy adelantando. Además de la parte, vuelvo atrás, disculpadme, además de la parte más de la cadena, digamos, ¿no? Desde la producción hasta la distribución, metemos también todo lo que es, por decirlo así muy rápido, todo lo que va, o sea, la primera parte es del campo a la nevera, básicamente, o al carrito de la compra. Nosotros añadimos también en la alimentación todo lo que va del carrito de la compra o la nevera hasta no solo el plato, sino incluso nuestro cuerpo, una vez que nos hemos alimentado con ello. Por lo tanto, también consideramos alimentación y trabajaremos este tema, todo lo que son los actos de compra, el consumo, qué elegimos, dónde lo compramos, a qué precio, qué modelo de consumo queremos, etc. O elegimos. También tenemos en cuenta la elaboración, la doméstica. Todo lo que es cocinar, ya sea en casa, ya sea en comedores escolares, ya sea en restaurantes, que sea colectivo, que sea individual, ¿vale? Todo. Y después tenemos en cuenta la nutrición. No solo en el régimen alimenticio que queremos, si voy a ser vegano, voy a ser carnívoro, si quiero una dieta sin hidratos de carbono, si, no sé, cualquier régimen es alimentario y cada persona elige el que desea, sino también qué tipo de alimento. Los quiero ecológicos, los quiero biodinámicos, los quiero industriales, los quiero procesados, los quiero absolutamente envasados, ¿vale? Todo eso es lo que conlleva el término alimentación. Que dicho así parece como muy fácil, pero cuando tenemos que empezar a trabajar en todos estos ámbitos ya la alimentación se convierte y tener una visión sistémica. Es decir, ¿eso qué significa lo de la visión sistémica? Que cuando yo estoy pensando en el abono que se está fabricando en las fábricas, me lo invento, de Algeciras, al lado de la refinería de petróleo, tengo que estar pensando en dónde se va a usar ese abono, en qué suelo, qué parte va a llegar al consumo humano, porque todo eso forma parte de la cadena. ¿Vale? Ese es el enfoque que intentamos tener en la Fundación Caraso. Pero como os decía, también queda la otra parte, que es la parte sostenible. ¿Y aquí qué metemos? Lo habéis dicho, la medioambiental, con los suelos, el aire, el agua, la biodiversidad, que es muy importante también. Estamos en plena crisis de pérdida de biodiversidad. Buscar sostenibilidad es también volver a fomentar una ganancia de biodiversidad. Todas las semillas que hemos heredado de generaciones pasadas, no significa que no podamos hacer más semillas de variedades locales, más semillas de otro tipo. Tenemos que seguir generando biodiversidad y tenemos que medir la sostenibilidad ahí.
tenemos también que medir la sostenibilidad social. Es decir, que en todo el ámbito de la cadena alimentaria consigamos ese objetivo de justicia social que nos hemos planteado en el caso de Caraso, desde luego, que es a nivel de empleo. Se nos puede venir el cliché de la mano de obra de los empleados en Almería, pero también tenemos que pensar en la gente que trabaja en los mataderos, la gente que trabaja en los cajeros y cajeras de los supermercados, los reponedores, ¿vale? Todo eso, los de distribuidores, incluso los de Globo, por ejemplo, todo eso tiene que ver con la sostenibilidad social de la cadena alimentaria. Y tenemos que ver también la precariedad ya a nivel de consumo, que es la primera que nos viene, por ejemplo, las colas del hambre, por desgracia eso lo hemos tenido muy presente y lo seguimos teniendo muy presente, pero en Caraso, intentando tener esa visión lo más 360 posible y ver realmente todo lo que conlleva la alimentación, también hemos decidido hablar de precariedad de los agricultores, porque sabemos que muchos agricultores están en situación precaria, no todos, porque siempre hay variedad de todo, pero hay gente joven pues que está empezando con muy poquito, que no tiene acceso a la tierra, que depende de alquileres, que no sabe muy bien qué continuidad, que eso le conlleva mucha incertidumbre y una elección a la hora de poner hortalizas antes que poner frutales, porque a lo mejor en 5 años ya se quedan sin su parcela. Pero además hay personas que están por debajo del salario mínimo, y sabemos que son muchas, que trabajan en el ámbito agrario. Entonces también hay que tenerlas en cuenta a la hora de definir acciones para conseguir justamente una mayor sostenibilidad social, en este caso, teniendo en cuenta todo el resto. Tenemos la dimensión de la sostenibilidad económica, que esa es como obvia, en el sentido de si mi empresa, porque al final ser un agricultor es ser un empresario, ser un ganadero, un pescador, todo esto es ser empresario, y mi actividad tiene que tener un rendimiento mínimo, me tiene que permitir vivir. Sabemos que hay actividades, hay entidades y personas que tienen una capacidad tremenda de voluntad y de compromiso con el medio ambiente, son súper megatochos y lo hacen muy bien en la parte medioambiental y social, pero les falla la parte económica y acaban sosteniéndose, aguantando 5 o 10 años y después ya no pueden seguir. Es decir, la parte económica es muy importante para conseguir altos niveles de medioambiental y social. Suele pasar, al menos en el ámbito que se mueve Caraso, que la sostenibilidad medioambiental y social van más juntas, la económica y la social pueden ir juntas, pero es muy difícil encontrar las tres. Es muy complicado y bueno, ahí es donde estamos poniendo nuestro objetivo para la próxima estrategia. Pero me queda una dimensión de sostenibilidad, que por eso me refería a los químicos antes, que es sencillamente la salud. La salud, no sé si los químicos iban por ahí o si iban más por la parte de abono, pero a la salud no nos referimos, que también, lo que pasa es que ahí hay muchas fundaciones y entidades que lo están abordando. Todo el tema de la obesidad es como más conocido, es verdad que por desgracia España va en cabeza de problemas de obesidad, somos de los primeros países con mayor niveles de obesidad. Entonces, bueno, en Caraso nosotros nos planteamos la salud primero como una dimensión de la sostenibilidad, porque es una licencia que nos hemos permitido, esto no está en mucha literatura, pero sí la hemos querido meter porque la salud se mide a medio o largo plazo. Lo que yo estoy comiendo hoy posiblemente me afecte a mi salud dentro de 5, 10 o 20 años. ¿No? Por eso lo hemos querido meter aquí, y es un término, pues eso, ¿dónde metemos nosotros la salud? Os decía, la obesidad sí, lo que pasa es que Caraso intenta abrir vías nuevas o que nuestros fondos vayan a espacios donde todavía no hay mucha financiación, entonces nos centramos más hacia los disruptores endocrinos, que sabéis que es un gran problema de infertilidad que es bastante acuciante, aunque sea un poquito tabú y esté bastante callado, pero los médicos de ese ámbito están bastante alarmados por lo que ven, gente muy joven infértil. Está todo el tema de los plásticos en la bebida y en la comida, ya sabemos que los peces tienen plásticos, pues eso ya está empezando a salir, en los últimos 2 o 3 años el tema ya está más en la agenda. Y después los tipos de cáncer, muchos cánceres del aparato digestivo cada vez están más vinculados a lo que no comemos, ¿vale? Entonces no nos ha parecido baladí meter la salud como una parte directa de la alimentación, y sí os contaré que nos está costando bastante unir nuestra visión sistémica, nos está costando bastante conseguir que el mundo de la salud se una con el de la agricultura. ¿O cuántas veces hemos visto un agricultor hablar con un médico? Pues eso es lo que estamos intentando en Caraso para dar esa visión de la sostenibilidad. Tengo un pequeño vídeo
que no sé si tenemos tiempo para verlo, son 3 minutos, o si queréis pasamos a las preguntas, un poco lo que me digáis. Yo creo, Eva, que sí, que tenemos, si son 3 minutos, yo creo que tenemos tiempo. Sí, sí. ¿Lo ponemos? Sí, perfecto. Vale. Espero que... Alimentación sostenible. Ideas que cambian la vida. ¿Qué voy a comer hoy? Esa pregunta que nos hacemos cada día plantea numerosas cuestiones. Clima, residuos, biodiversidad, nutrición, recursos naturales, condiciones de vida de los productores. Estos ámbitos están relacionados porque nuestra alimentación conforma un sistema del que depende nuestra salud, la de la sociedad y la del planeta. ¿Qué podemos hacer? Buenas noticias. Están surgiendo a día de hoy muchas alternativas por toda España. Hay productores que se decantan por la agroecología, el respeto de la biodiversidad y el bienestar animal. Diversifican su producción y fuentes de ingresos. Transforman directamente los productos y se acercan a los consumidores. Algunas empresas agroalimentarias se abastecen con productos locales y ecológicos, reutilizan los productos no vendidos, forman a personas en situación de precariedad y eligen modelos de remuneración éticos. Juntos construyen cadenas de valor más justas, transparentes y eficientes en cuanto a recursos naturales. Las personas se movilizan y cambian sus hábitos de consumo por su salud y por la del planeta. Supermercados solidarios y cooperativas ciudadanas permiten a los más necesitados acceder a productos de calidad. Algunos comedores escolares, hospitales, residencias de mayores y restaurantes se abastecen localmente, implican a los consumidores y crean nuevas salidas para unos productores en constante proceso de mejora. A escala regional, los productores y distribuidores comparten medios de transporte y almacenamiento. Administraciones locales se comprometen reuniendo a los distintos agentes en torno a proyectos alimentarios colectivos basados en confianza mutua. Hay investigadores que se implican en la definición de proyectos de campo con distintos agentes y asociaciones para abordar los desafíos a los que se enfrentan, acompañándoles en su resolución. Estas innovaciones abren el camino hacia sistemas alimentarios sostenibles que responden a las necesidades de los consumidores y respetan el medio ambiente. Todavía minoritarias, conforman un movimiento de fondo que revolucionará nuestras sociedades. La alimentación pone en juego la justicia social, la salud, la paz, el medio ambiente y el pleno desarrollo de las generaciones futuras. Frente a la urgencia climática y a las crisis sociales, la transición alimentaria debe convertirse en una prioridad para las personas e instituciones que toman las decisiones. ¿Y qué puedo hacer yo? Como consumidor y ciudadano, puedo cambiar mis hábitos, dar ejemplo y sensibilizar a mi pescadera, a los restaurantes a los que voy, a la empresa donde trabajo y a los políticos que me representan. La transición empieza por mí. Listo. Muy bien, gracias, Eva. Hasta aquí la presentación, ¿no, Eva? Sí, exacto. Yo ya sí he intentado ir súper rapidito por acotarme 15 minutitos y aún así me he pasado. No, perfecto, pues te lo agradecemos. Bueno, pasamos directamente al turno de preguntas o algún comentario para Eva por parte del público. A mí, Eva, me ha parecido muy interesante el concepto que introducías de, bueno, todos sabemos del equilibrio, ¿no? Cuando hablamos de sostenibilidad, equilibrio entre lo social, lo ambiental y el económico, ¿no? Un equilibrio clave, ¿no? para que realmente sea sostenible. Pero me ha parecido muy interesante que cuando hablamos de alimentación alimentación sostenible, introduzcas también en ese equilibrio el concepto salud, ¿no? O sea, no es sostenible si no es sano, ¿no? Eso me ha parecido muy interesante. Y me ha parecido entender que estabais trabajando o diseñando un proyecto que trabaja eso. Pues mira, estamos intentándolo, no es fácil. Hemos tenido que poner en marcha todo un proceso de innovación social para acompañarnos, porque os decía, vincular, o sea, la producción llega hasta el plato y del plato, o sea, hasta ahí llega el Ministerio de Agricultura, digamos, y Consumo, y después del plato hacia adelante entra salud. Y nos está costando muchísimo vincular esos dos mundos. No solo en España, nuestros compañeros en Francia les está pasando igual. Entonces hemos tirado un proceso de innovación social y estamos planteando un proyecto que espero que oigáis hablar, además en Barcelona, porque he de decir que en Barcelona estáis
muy por delante de lo que es el concepto de alimentación sostenible y las actividades, ¿no? Las acciones un poco que se mencionaban en el vídeo. Y es un proyecto que lo hemos llamado Food Links, que hemos diseñado entre 16 participantes de un social lab, de un laboratorio social, y la idea es, desde la prescripción médica en los barrios, junto con entidades, fundaciones, asociaciones que acompañan a las familias más precarias y más vulnerables en su desarrollo de vida cotidiano, que se vinculen con los médicos para que la prescripción sanitaria incluya el régimen alimenticio en la prescripción de lo que sea para mejorar la salud de estas personas. Y ahí, o sea, eso es como una parte, y de ahí lo que queremos es hacer la otra pata, que es necesaria e indispensable, que es una vez que las personas saben que tienen que comer mejor para mejorar su salud, eso se suele saber. El problema es que no se acceden a esos alimentos más frescos, más sanos, más ecológicos, más locales, etcétera. Entonces es conseguir, junto con las administraciones, que la distribución de esos alimentos llegue a esos barrios donde la población vulnerable suele vivir. Os digo, Barcelona es un terreno que estamos analizando y estudiando para financiar ahí el proyecto, por lo menos empezar a trabajarlo, no podremos financiarlo solas. Y Mercabarna, si lo conseguimos, seréis desde luego un actor con el que tendremos que contar. Yo por eso me permito lanzar esta pequeña publicidad y hablar de mi libro. Porque de luego sois indispensables y sabemos que estáis en el camino parecido al nuestro y que, bueno, os necesitamos. Sois realmente un actor clave para conseguir que la alimentación sostenible sea realmente una realidad para todo el mundo y no solo para un pequeño núcleo de personas más concienciadas o con más poder económico. Eso es lo que estamos intentando en este caso. Muy bien, muy interesante, Eva. No sé si hay alguna pregunta por parte del público. Vale. No sé tampoco cómo vamos de tiempo, porque como ha sido todo este cambio del café y pues yo creo que vamos un poco justito de tiempo, Eva. Vale. Gracias por la presentación, muy interesante. Y nada, y aquí nos tienes también, cuenta con nosotros para cualquier proyecto que creas que podemos aportar. Os daremos noticias. Venga, de Muchísimas acuerdo. gracias. Gracias. Hasta luego.